Ara que parlaves de les frustracions, una de les coses que m'ha frustrat molt és viure en un ajuntament que ha tingut tan poca capacitat per disposar d'un finançament just. És a dir, nosaltres arribem a l'Ajuntament i ens trobem que el nivell de despesa, diguem-ne, dels governs locals és el mateix que teníem al tardofranquisme, que no arriba ni al 15%. O sigui, el govern del Partit Popular ha sigut un govern enormement antimunicipalista, no? Jo recordo que Pasqual Maragall defensava un model de finançament que fos 50% per l'Estat, 25% per les comunitats autònomes, 25% pels governs locals, i els governs locals no hem passat de 15%. I continuem patint retallades. És a dir, un govern com el de Barcelona depèn en els seus ingressos, bàsicament, de transferències de l'Estat i del que pugui recaptar en matèria d'IBI o d'impost de plusvàlua. A nosaltres, les transferències de l'Estat, entre 2010 i ara, s'han reduït a la meitat. Per això, evidentment, celebrem de manera claríssima que un govern com el del Partit Popular hagi marxat, perquè ha estat un govern enormement nociu pel municipalisme i perquè explica que bona part de les limitacions que hem tingut per tirar endavant polítiques més ambicioses en matèria social o que permetin lluitar contra la desigualtat ha estat perquè tenim un finançament de vergonya, no? Ciutats com Hamburg o com a Estocolm tenen unes competències no? en matèria fiscal que depassen per molt les que pot tenir qualsevol ciutat en el conjunt de l'Estat, no?